molt, perquè han baixat la quantia de les beques de manera significativa, no us vull dir números, però simplement perquè tinc la idea, de manera significativa, de tal manera que alguns pares, us poso un exemple claríssim i ho entendreu perfectament, alguns pares que l'any passat o fa dos anys pagaven una quantitat, ara actualment estan pagant 3 i fins a quasi 4 vegades més del que pagaven. Potser abans era una quantitat petita, o més aviat petita la que pagaven, però ara s'ha disparat. Llavors estem intentant parlar amb els nostres interlocutors, que són les persones del Consorci, per intentar racionalitzar aquest tema, perquè és un tema molt important per nosaltres. Perquè són famílies que, ja us dic, que en general doncs, tenen problemes econòmics, han de pagar molt més, i a més hi ha doncs, tota una sèrie d'arguments a favor de que això no hagi de ser així, i que s'hagi de regular d'alguna manera. Perquè els nens aquí necessàriament s'han de quedar al menjador, perquè són transportats. Hi ha 3 línies de transport en la nostra escola, que venen des de tota Barcelona, i clar, no podem enviar els nens a dinar a casa, s'han de quedar aquí. Per tant, això s'ha de posar alguna solució també. I la solució passa necessàriament per una qüestió econòmica. Estem amb el mateix esquema de funcionament que les escoles ordinàries. Som professors contractats pel departament, i tot el que fa referència a les substitucions, al funcionament del professorat, doncs és exactament igual, bàsicament, és exactament igual que la resta d'escoles ordinàries. Ens afecta a tots els nivells, per exemple, en el cas de les substitucions que deies, doncs igual, també, si no poses la substitució el primer dia, sinó que has d'esperar uns quants dies, tenim aquests problemes de diaris, però també tenim els problemes aquests més globals de retallades de personal, que no és només substitució, sinó aquestes retallades de personal durant tot un any, no? Supressió.